La soc la Carme Monge, llevadora de la CIR de Mutua Terrassa i una de les conductores del grup de pares. El grup de pares és un espai perquè els homes puguin treballar, puguin canviar el model de paternitat que han viscut. Des d'un pare molt autoritari, poc disponible efectivament i poc implicat en la criança, cap a un pare més disponible, efectiu, present i que gaudeixi de la seva criança. El grup de pares és simplement un espai entre iguals perquè els homes puguin anar treballant, deconstruint i tornant a reconstruir els patrons de masculinitat i de paternitat que han viscut. Amb el grup de pares, evidentment, es millora la satisfacció dels pares amb la seva criança, dels homes que han de ser pares, però també millorem la salut i les sensacions de les parelles i de les criatures. I d'aquesta manera ajudem a construir una miqueta un món més igualitari, més equitatiu, treballem cap a la igualtat de gènere i també ajudem a la transformació social.